Segona xerrada dins del segon cicle d'astronomia que organitza el Centre Excursionista de Cardedeu al Tarambana. Aquest cop vam parlar sobre Big Bang, univers encantat de conèixer, a càrrec de Lluís Galbany. Bàsicament és aquest moment on hi ha una petita fluctuació d'energia, això és una mica complicat les paraules, però una petita fluctuació d'energia que rep una inflació o que sofreix, pateix una inflació, i és aquest, no és una explosió, però és una cosa que s'assembla al primer moment inicial d'aquesta expansió de l'univers. Lluís ens va parlar sobre la història de la cosmologia, parlant de diferents visions cosmològiques de la història, des d'Aristòtil fins al segle XIX i també principis del segle XX, on hi ha els nous canvis de l'observatori i els nous canvis de paradigma que hi ha fora de la Via Làctea. Per finalitzar, va parlar sobre les novetats del segle XXI i quina és la visió actual de la cosmologia, de com és l'univers, com està format i com es mesura les coses per arribar a aquest model. Hi ha un límit físic que a partir d'aquell moment, es diu el temps de Planck, més endavant no ens arriba informació. Llavors, d'on surt el Big Bang? Què hi ha abans del Big Bang? Totes aquestes preguntes són coses que nosaltres no podem, els cosmòlegs observacionals no podem arribar a respondre. Hi ha molts models, hi ha, si preguntes a un físic teòric, a un astrofísic teòric, et dirà pues, aquestes teories d'inflació que n'hi ha diferents. I bé, no et diré que són especulacions, però bueno, són teories. El pròxim 30 de maig, a les 7 de la tarda, al Tarambana, es farà l'última xerrada d'aquest segon cicle. Es parlarà sobre meteorits, les missions d'Art i Hera, a càrrec de Josep Maria Trigó.